I passo el pas amb en Jordi Querol, que comenci la seva ponència. Gràcies. Jordi, sisplau, pots activar el micro? Hola, molt bon dia a tothom. Espero que em sentiu tots bé i correctament. Si em podeu dir pel xat si me se sent o no. D'acord. Bueno, jo em presento, sóc en Jordi Querol, sóc d'Ulldecona, d'un poblet d'aquí de les Terres de l'Ebre, de la comarca del Montsià. Portem quasi 20 anys dedicant-nos al tema de l'agricultura biodinàmica i, bueno, bàsicament, la idea d'avui és poder-vos fer una presentació de lo que és la nova Federació Biodinàmica de Demeter Internacional. Explicar-vos una mica el que són els principis, la visió, la missió i els valors d'aquesta entitat. I després parlarem una mica, veurem també tota la repercussió que té l'agricultura biodinàmica amb aquest segell, el segell Demeter, per tal de veure també a nivell mundial, a nivell europeu i a nivell estatal en quin moment estem i quina és l'evolució d'aquest tipus de certificació. D'acord? Bé, com us estava comentant, des de la Federació de Biodinàmica de Demeter Internacional, això és un aconteixement que s'ha creat enguany, l'any 2020. Antigament això era Demeter Internacional. Demeter Internacional és una associació que regula i controla tots els productes que s'elaboren de manera biodinàmica per a la seva comercialització. Actualment hi ha aproximadament 17 països representats en els quals tots ells formen tota aquesta federació per tal de crear les normatives i les legislacions adequades per poder fer aquest tipus de certificació. Bàsicament, comentar-vos una mica els principis d'aquesta federació que ha nascut nova, no? El futur del moviment biodinàmic se caracteritza bàsicament per la transparència tant interna com externa a tots els que són socis, tots els que volen formar part d'operadors, per a poder-se interconnectar entre ells. Llavors, des de l'Associació Biodinàmica Internacional, conjuntament amb la secció d'agricultura del Goetheanum de Dorna, qui és la que fa tot l'aspecte de la part sociocultural per a difondre i donar a conèixer aquest tipus d'agricultura, doncs el que s'han fet és aunar-se per poder treballar d'aquesta manera. Quins són una mica els caràcters dintre dels principis que tenim en compte a l'hora de treballar dins de la federació? Bé, bàsicament, per una part tenim el que són els preparats, les forces vitals, els preparats biodinàmics ens ajuden a potenciar moltíssim la vitalitat de les nostres produccions i dels nostres cultius i, per tant, els preparats biodinàmics ens ajuden també a poder fer una millora qualitativa d'aquest tipus de mètode agrícola. Per altra part, està el desenvolupament personal, o sigui, la relació sempre entre pagesos, agricultors, associacions biodinàmiques, grups de treball. Després també està tot l'apartat de diferents cursos, formacions com este, inclús no només a nivell estatal, sinó també europeu, és molt important. Després, el que és tot el tema de la part d'inclusió social, o sigui, la relació del món agrícola per poder treballar dignament en concepte d'equip, per a poder fer els nostres projectes realment amb una visió sana de lo que és la relació humana en aquests tipus de tasques de treball. Després tenim també la resiliència econòmica, o sigui que pensem que l'economia és una part i un puntal bàsic i superimportant
per a qualsevol tipus d'empresa, organisme o projecte agrícola en el qual sempre ha de tindre una molt bona sanitat, sanitat en el sentit de que realment siguin projectes que siguin rentables, que donen realment una projecció de futur, d'inversió, de poder sempre anar millorant tots els aspectes dels quals volem desenvolupar dins de les nostres finques, projectes, empreses i demés. I després també tenim la ganaderia, vale, és que ho veig una mica en petit. La ganaderia forma un apartat molt important dins de l'agricultura biodinàmica. Per què? Perquè dins de l'agricultura biodinàmica sempre entenem que l'ideal o l'òptim seria una mica el tipus d'agricultura que teníem als anys 40-50, que cada vegada és menys visible, que és aquell organisme viu, organisme agrícola, en el qual sí, també el món animal, el reina animal dins de la granja, juga un paper superimportant per tal de poder ajudar-nos a poder tancar el cercle i d'aquesta forma poder potenciar i aunar molt millor el que és un concepte complex dins de lo que és un organisme granja en si mateix. Després, un altre apartat també bastant important des de l'agricultura biodinàmica és la qualitat dels productes. O sigui, una de les premisses que té l'agricultura biodinàmica bàsicament consisteix en fomentar i potenciar aquest tipus d'aliments que realment tenen una part qualitativa. Qualitativa no només a nivell organolèctric, com pot ser el sabor, l'aroma, la consistència dels nostres fruits, dels nostres productes, sinó també perquè realment al tindre aliments sants repercutís no només a nivell físic, sinó també al nostre nivell mental. De tal manera que la qualitat dels aliments avui per avui dins de la humanitat juguen un paper i una importància molt, molt important. Després hi ha un altre apartat, que és el tema de la biodiversitat del paisatge i del clima. I és que una de les problemàtiques que ens estem trobant dins dels projectes agrícoles és que bàsicament són terrenys o espais destinats única i exclusivament a la producció. O sigui, en cap moment o en poques vegades tenim la capacitat de tindre una visió més holística de lo que és el concepte agrícola en quant a la seva biodiversitat dins del mateix projecte o dins de la mateixa finca. Llavors, se tracta també de crear un paisatge complex. Això el que ens potenciarà i ens animarà és a tindre més biodiversitat tant en fauna com en flora, i això sempre ens ajudarà a poder tindre un equilibri, que això, aquest equilibri vindrà repercutit també en la qualitat del producte. Després també està la integritat de l'empresa com a organisme, o sigui, entenent l'empresa, ja sigui un projecte agrícola o sigui el que sigui, el concepte d'empresa, bàsicament, és molt important entendre'l, que juguen diversos factors, no només és el pla econòmic, sinó també ha d'haver una part jurídica molt ben estructurada, una part de disseny, de pla estratègic, i després també tenim tota la part humana, tota la part social, tota la part de relació entre les persones que col·laboren al projecte, que col·laboren amb l'empresa, que el que fan és que el resultat i el fruit de l'esforç i del treball és repercutir per tot l'equip. Realment s'entén una empresa com un conjunt de persones que volen col·laborar entre elles per mirar de donar-li més vida, donar-li més futur, i d'aquesta manera s'engloba tot des d'aquest sistema. I ja finalment, doncs clar, un dels temes més importants és la fertilització de la terra, en quant a que el que busquem és poder fertilitzar adequadament i curosament la vida, donar-li la vida i la continuïtat al sòl, que no deixa de ser ara per ara un dels temes també més importants i més calents que hi ha en quant a mirar de com podem fertilitzar un sòl, com li podem donar vitalitat, perquè al fi i al cap el resultat dels fruits, sigui el cultiu que sigui, ens ajuden i ens potencien a fer tot això. Vale, llavors, això us ho volia ensenyar una mica en una imatge, perquè entenguéssiu una mica l'expressió d'aquests principis, visió i missió, que estan en aquestes quatre dimensions. I si veiem el punt central, doncs, bueno, l'agricultura de futur inspirada per la intuïció i la responsabilitat. O sigui, amb aquesta frase realment se veu molt clara la visió
de lo que busca la Federació Biodinàmica Demeter per tal de poder potenciar tots aquests aspectes. Llavors, a partir d'aquí, està fusionada per tres pilars essencials i bàsics en qualsevol projecte. Un és les relacions socials, que ja ho he comentat abans, el desenvolupament de l'ésser humà dins d'aquests projectes com a possibilitat de millora, no només en el projecte en si mateix, sinó en la seva pròpia vida. I després també està la creació del valor econòmic. O sigui, tot allò que fem des d'una visió en la qual volem millorar, volem potenciar aquesta part qualitativa, doncs també té que vindre remunerada i equilibrada d'una manera fraternal el que és el valor econòmic o l'esfera econòmica. Tot això ens ve englobat en un concepte ecològic, està claríssim, l'agricultura biodinàmica també té tots els paràmetres de l'agricultura ecològica i sí que és veritat que un dels aspectes a tindre en compte dins de l'agricultura biodinàmica és que nosaltres treballem, com molts ja sabeu, no només en la part de l'aspecte còsmic i espiritual de l'evolució de la humanitat a la Terra. A això ens referim que bàsicament l'agricultura biodinàmica, un dels aspectes que té al darrere és la base antroposòfica en la qual ens ajuda no només a reconèixer-nos com a persones, individus que en la capacitat d'evolucionar personalment, sinó també mentalment i espiritualment. Vale, a partir d'aquí us vull presentar una mica els principis de com treballem i quins són els set pilars d'aquest organisme granja que es manifesten des de l'agricultura biodinàmica. Vale, per una part tenim clarament tot el que és el treball del sòl, el treball del regne vegetal, el treball del regne animal, els preparats biodinàmics, el paisatgisme, la producció d'aliments i la transformació social. Si ara mateix us desglossaré cada un d'aquests apartats per tal de tindre més clar de què estem parlant. Però bàsicament aquests set principis són essencials per intentar comprendre una mica el que és l'englobament de l'agricultura biodinàmica i el que es busca a través d'ella. Llavors, tindre aquests puntals o aquests pilars realment ben entesos i ben desenvolupats és una manera de poder entendre molt millor aquella persona que realment té passió per fer aquest tipus d'agricultura o se sent identificat per aquest tipus d'agricultura, tenint en compte en els valors que ara mateix explicaré. Vale, quan parlem de la vida del sòl, aquest és el primer principi, la vivificació de les terres, nosaltres entenem el sòl com un aspecte de polaritat. Tenim el que tenim, la vida que és baix terra i la vida que tenim dalt de la terra, o sigui, la part vegetativa, la part dels cultius. Llavors, en aquesta part tenim un diafragma, que és la primera capa, la primera de fora de la terra, que són els primers 5-10 centímetres. Aquest és l'objectiu de buscar una fertilització. I l'agricultura biodinàmica té uns paràmetres molt importants i té un treball molt acurat a l'hora de voler potenciar aquest diafragma per a precisament aconseguir que la relació en el que tenim dalt de la terra i baix de la terra pugui fluctuar, pugui interconnectar entre ells i d'aquesta forma poder tindre una terra molt més fèrtil. I a partir d'aquí, independentment del cultiu que tinguéssim, sempre ens ajudarà molt més a potenciar la part quantitativa i la part qualitativa dels nostres cultius. Llavors, bàsicament, consisteix en una molt bona fertilització. Aquest tipus de fertilització es fa a través dels, no només dels preparats biodinàmics, que hi ha destinats i preparats per al sòl, que tampoc no m'estendré massa en ells, sinó també l'aplicació contínua de matèria orgànica i d'adobs ben treballats, com pot ser un compostatge correcte i adequat per a poder fertilitzar aquest tipus de sòl, per poder precisament donar-li diversitat i vivacitat per precisament poder potenciar molt millor i traure una part qualitativa d'aquest tipus de cultius. El segon principi ens referim al regne vegetal, al món de les plantes, la relació que hi ha entre elles i la part còsmica. O sigui, bàsicament, el món de les plantes, el seu creixement sempre és en horitzontal i té una doble polaritat, que és aquesta doble polaritat que parlava abans. Per una part, està el desenvolupament del sistema radicular, que per això també els preparats biodinàmics s'intensifiquen i ens ajuden a potenciar aquest sistema.
i després ve tota la part vegetativa, tota la part que veiem. Llavors, a partir d'aquí, també podem ajudar-la i acompanyar-la a que precisament sigui una planta amb més qualitativa, amb més resistència, amb un sistema immunitari més fort i, per tant, hi ha una sèrie de preparats o d'insums i estimulants, li podem dir de moltes formes, que ens ajuden a potenciar i a vivificar aquesta part vital que necessita la planta per realment poder arribar a fer cultius de molt bona qualitat. Després, i no menys important, tenim el reine animal com una mica el concepte de formació de l'organisme granja. Com comentava abans, bueno, bàsicament l'agricultura que tenim actualment cada cop va més mermada en la relació animal respecte al cultiu. D'aquesta forma, una de les coses que busca la Federació Biodinàmica és precisament poder potenciar aquesta biodiversitat que hauríem de tindre des dels nostres projectes, cada un adaptant-se a les seves circumstàncies i al seu tipus de cultiu. Però, bueno, bàsicament, la relació animal sempre ha sigut un fonament superimportant dins de qualsevol concepte granja o un concepte agrícola, perquè no només ens tenim l'oportunitat de poder gestionar molt, molt millor les nostres superfícies, com per exemple per al control del món de les plantes, que bàsicament poden alimentar-se de les pastures o de l'herba que creix per la zona, o per exemple si tinguéssim el cas de gallines, ens ajudarien molt a portar un control biològic molt més clar de molts insectes que realment no ens interessarien o ens interessarien tindre més controlats. I d'aquesta forma, també el reine animal ens facilita una de les eines claus o una mica la pedra angular de lo que és qualsevol concepte agrícola, que és la capacitat de poder desenvolupar fems per a poder transformar-los en compostatge. D'aquesta forma, dins de l'agricultura biodinàmica no és imperatiu tindre animals, però sí que és veritat que és un valor afegit molt, molt important per tal de poder englobar tot aquest organisme en si mateix. El quart principi són els preparats biodinàmics, que aquí posem la paraula despertar la individualitat de la granja. Per què? Perquè bàsicament els preparats biodinàmics, tal com estan concebuts, doncs, bueno, no sé si esteu molt posats amb el tema o no, però bueno, cada un d'aquests preparats realment està preparat i desenvolupat per un arquetip de cada un dels planetes que formen part del nostre sistema solar. De tal manera que tenim certs preparats que potencien molt la part terrestre, la polaritat terrestre, o que és el que és la part del sistema radicular. I llavors, a partir d'aquí, aquests preparats ens ajuden a donar aquesta polaritat per una part, per potenciar la part de les arrels, que ens ajudaran a donar més fertilització. I per l'altra part, tenim els altres preparats que són per a estimular i potenciar la part vegetativa de la planta, en la qual el que ens donarà és la part qualitativa del producte que volem fer. O sigui, aquí treballarem una mica en el que són els aspectes qualitatius que normalment venen lligats, doncs, quan millor se poden reconèixer a nivell organolèptic. Com he comentat abans, com pot ser l'aroma, el sabor, la consistència, no? Són qualitats que tenen aquest tipus de productes que es fan diferenciadors en altres tipus d'aliments. Bé, el quin principi, clar, és un dels aspectes també que cada vegada s'està intentant potenciar més, que és el tema de paisatgisme i la cura, no?, per qualsevol projecte agrícola, i que és la natura en si mateixa. Llavors, més enllà de lo que és el concepte de finca, tal i com lo coneixem, o de cultiu, no?, és molt important poder donar-li l'oportunitat de que en aquell espai crear-li unes zones de poden ser perifèriques o entremig del cultiu, que el que busquem és precisament donar-li aquesta part qualitativa de diversificació de lo que és l'organisme en si o de lo que és el projecte en si. D'aquesta manera podem trobar des d'ajudar-nos
en certes bandes de, per exemple, d'arbres o de setos o de plantes que ens, inclús ens poden ajudar a polaritzar o a controlar o a minimitzar o a diversificar aquest tipus de projectes que actualment estem normalment intensificats i treballats en agafar tot un espai concret i el 100% d'aquell espai dedicar-lo al món del cultiu. I d'esta forma, pues, el que aconseguim és, al tindre més biodiversitat, és quan realment garantim de que podem donar un equilibri més orgànic de lo que és el concepte d'organisme en si mateix. El sexte principi és l'elaboració d'aliments de producció de finca per a la humanitat. Una de les premisses més importants dins de l'agricultura biodinàmica, per la qual se va voler desenvolupar, i així ho va manifestar Steiner en el seu moment, és que el que busquem és una vivificació dels aliments. O sigui, que els aliments tinguin una part qualitativa molt, molt important, que és redundant per a la vida humana. Per què? Perquè bàsicament no estem parlant de menjar, sinó estem parlant d'alimentació, de poder-nos alimentar. L'agricultura biodinàmica el que busca és que precisament quan un aliment està viu, té vitalitat en si mateix, això ens ajuda moltíssim a no només poder alimentar-nos correctament i això repercutir directament dins del cos humà, sinó també després com afecta a nivell intern en quant a la nostra manera de ser, la nostra manera de pensar, perquè al fin i al cap no deixa de ser una repercussió de que som allò que mengem. I bueno, una de les coses clares que sempre s'ha tingut molt clar és que l'agricultura biodinàmica busca precisament aquesta potenciació de buscar aliments vius, aliments qualitatius per poder tindre una humanitat com, més íntegra, més evolucionada i amb uns valors realment més personals i més socials de cara a la relació entre nosaltres. I ja per últim, el sèptim principi és la transformació social. O sigui, tenim molt clar que tots els projectes, siguin empresarials, agrícoles o de cooperatives o del concepte que sigui, el pilar més important és que tots aquests projectes realment qui els realitzem són les persones. Llavors, és molt important tindre una transformació social dins de cada un d'aquests organismes, perquè el que es busca és la potenciació entre uns als altres, és a dir, la cooperació i l'oportunitat de poder treballar uns als altres per poder fer un bon equip de treball per a poder realment assolir i garantir que aquest projecte està sa, està viu, està amb una vitalitat important que ens ajuda precisament a millorar-lo i d'aquesta forma poder garantir la vida i la continuïtat de tot organisme agrícola que volem desenvolupar. I ja per últim us faig un breu esquema, una mica d'aquests valors i principis, perquè poguéssiu entendre una mica més clar quins són les seves seccions i com tenen també uns diferents valors i actituds de cara cap a dins i de cara cap a fora. Quan parlem de l'aspecte ecològic, estem parlant sempre de la part de l'aspecte de la sostenibilitat, no? Qualsevol projecte agrícola que sigui ecològic, una de les premisses que ha de tindre és que ha de ser sostenible en si mateix. Per tant, l'actitud interna que té cada un de nosaltres és un efecte de respecte, o sigui, de voler treballar agrícolament amb un coneixement i amb un respecte amb allò que estem fent, amb una cura de cara al món de les plantes, de cara a la terra, de cara al món animal. I això és una actitud molt, molt important que cada individu ha de tindre en si mateix. I després, de cara a l'actitud externa, doncs és una part de responsabilitat. O sigui, no deixem de ser responsables en el qual estem fent una labor molt, molt important a nivell humà, que és produir aliments qualitatius. I aquesta part de responsabilitat també ve lligada una mica a la llibertat de fer allò que realment el nostre pensar i el nostre sentir ens invita a fer el tipus de projecte que volem arribar a fer. Després està el desenvolupament humà, no? Que un dels valors interns és la llibertat. O sigui, això queda molt clar. La relació humana entre les persones
Bon dia a tots. Veig que tenim una incidència tècnica. Veig que en un momentet sembla que el Jordi Querol ha perdut la connexió. Això és el que passa en les jornades en línia. A veure si ràpidament la pot tornar a retrobar. Un segon. Deixem. Molt bé. Perfecte. Veig que ja està. Jordi, t'havíem perdut un momentet. Però bueno, això és el directe, els temes del directe. Seguim, si et sembla. Connecta l'àudio. Connecta el micro, que no se t'haurà desconnectat. Gràcies. Vale. Bueno, perdoneu aquestes coses del directe que s'ha tallat, però torno a reemprendre. Bàsicament, quan parlem del desenvolupament humà, estem parlant de del concepte de llibertat. O sigui, és molt important tindre la relació humana des d'una part, equativa, sempre treballant l'aspecte cultural, no? La fin i el cap del desenvolupament humà lo aconseguim sempre treballant des de la part més social, més cultural, i això dins de qualsevol organisme viu que volem desenvolupar forma un paper molt important. Llavors, sempre és important tindre una ment oberta. Una de les coses que sempre comento als meus cursos de biodinàmica és que la biodinàmica en si és bastant complexa de comprendre-la en si mateixa per la gran amplitud de mires que té, i tindre una ment oberta, això ens ajuda molt a poder comprendre molt millor certs processos o certs aspectes dins d'aquest tipus d'agricultura. I, per tant, per supost, l'actitud externa no deixa de ser l'interès. L'interès per fer tot allò que realment veiem que hi posem de cara a voler comprendre, connectar amb diferents aspectes agrícoles i intentar veure des d'aquesta part d'interès com podem aprendre més, com podem anar evolucionant més, perquè al fin i al cap no hi ha una estratègia clara i definida de cada un dels projectes agrícoles. És una cosa sempre viva, canviant, que evoluciona, i a partir de l'interès podem realment comprendre i entendre moltes coses que ens ajudaran de cara al futur per a cada un dels nostres projectes. Després, la part del valor econòmic, que és un puntal bàsic dins de la societat humana avui per avui. I bueno, la creació de valor econòmic, pues com ja veieu, esteu veient la paraula solidaritat, empatia a nivell intern i patrocinador des de cara a fora. I aquest apartat és molt també molt important, perquè un dels problemes que tenim avui en dia, perdó, és que molts de projectes agrícoles, inclús quan estem parlant de l'agricultura global en si mateixa, inclús podríem posar dins d'ella la convencional, el valor econòmic realment no està ben retribuït. O sigui, hi ha una carència, hi ha una mancança molt gran de dignificar la feina de l'agricultor, de l'agricultora, del pagès, pagesa, que això el que ens ajuda és a realment el que comentava abans, no? De esta part solidària de voler fer un treball que realment és un treball costós, que a vegades és de molta implicació, de molt esforç físic. Això ha de vindre també repercutit en un valor ja no només d'un preu que li posem a un producte, sinó un valor personal per allò que realment estem fent. Llavors, des de l'agricultura biodinàmica, el que es potencia, el que es valua també és que aquell projecte tingui una economia sana, o sigui, que realment s'estigui pagant allò que realment el pagès o l'agricultor necessita per a poder, bàsicament, donar-li èmfasi i continuïtat al seu propi projecte. I ja, per últim, tenim l'impacte còsmic i espiritual. O sigui, una de les coses que és molt important des de l'agricultura dinàmica, i no només en ella, sinó també a nivell social, és tindre la visió holística, no? El desenvolupament personal, mental i intel·lectual dels pensaments que ens venen a l'hora de voler desenvolupar un projecte agrícola, un organisme, posar-lo en marxa. És importantíssim esta part de sanitat en un mateix, no? De sentir-se bé, de sentir-se a gust, de tindre realment esta fan de voler conèixer i entendre molt millor les forces de la natura, les forces
que ens ajuden a fer tot aquest tipus de treball, que bàsicament és molt important tindre en compte a l'hora de poder tindre una visió més clara interna de lo que és un mateix respecte a allò que fa, no? La implicació de cada un dels nostres projectes. I a partir d'aquí, doncs, bueno, internament se'ns formulen preguntes en quant a com veiem la nostra finca, què és el que ens diu la nostra finca, quina és la nostra idea, el nostre concepte, el que nosaltres volem baixar dels nostres pensaments, del nostre estar i com el volem transformar i donar-li aquesta part visible dins de qualsevol tipus de cultiu o qualsevol tipus d'organisme. Llavors, això repercutix una connexió amb tot el context. I a partir d'aquí, doncs, bueno, una de les eines molt interessants que hi ha dins de l'agricultura biodinàmica és l'antroposofia, no? La ciència de l'estudi de l'home en si mateix, no només a nivell físic, emocional, sinó també intel·lectual i espiritual. Vale, doncs una vegada ja he explicat una mica quines són els valors i la missió i visió d'aquesta federació de l'agricultura biodinàmica, doncs, anem a passar una mica a la part de diferenciació entre l'agricultura ecològica i l'agricultura biodinàmica per a poder entendre una mica millor de què estem parlant. Vale, una de les activitats que queda més clares dins de la Federació Biodinàmica Internacional és, per una part, el que es busca és la protecció de la marca, que ara en parlarem, de la marca Demeter. Després desenvolupa tota la part de normativa per a poder cada vegada actualitzar-la en els diferents països i els diferents cultius per a que sigui adaptable a cada país. Després hi ha una part de màrqueting, no? de donar a conèixer la marca Demeter, i després estan els serveis de qualificació i certificació. Però sí que és veritat que ara, des del 2020, hi ha unes noves actituds dins de la federació que el que busca és l'acompanyament tant dins de la part de l'assessorament, no? de poder ajudar als agricultors a aconseguir aquesta certificació. Després hi ha una part d'investigació per poder sempre anar treballant aquesta part d'investigació per poder donar a conèixer i poder donar valors i paràmetres de la qualitat d'aquest tipus de productes. Després també tenim una part educativa i de formació i llavors tot això engloba una mica tot el que és el concepte de l'agricultura biodinàmica. Però bueno, bàsicament aquí us he posat una mica quatre paràmetres molt clars de la diferenciació entre un tipus d'agricultura i l'altre. Però el sello Demeter, perquè mantinguéssiu una mica, Demeter és la deessa del grec de la fertilitat, el que per als romans era Ceres. A partir d'aquí, este segell el que busca és tot aquest tipus d'aliments que se treballen baix l'agricultura biodinàmica estan coberts per aquest paraigües d'aquest segell Demeter, que és com el mateix en l'agricultura ecològica, la fulla aquesta que veiem. Però sí que està molt clar que diferencia dos certificacions diferents de lo mateix. És a dir, per una part tenim una certificació de lo que són els insums, que estos van per un segell, i data dels aliments. Pues en agricultura biodinàmica ens passa una mica el mateix. La certificació dels aliments ve per Demeter i, en canvi, la certificació dels insums que utilitzarem i que aplicarem des de l'agricultura biodinàmica venen emparats per FIBEL, que no és una institució alemanya, que està a Alemanya i està a Suïssa, que garantitza que aquests productes realment poden ser utilitzats dins de l'agricultura biodinàmica. Bàsicament, l'agricultura biodinàmica, com suposo que ja haureu llegit, doncs, bueno, tenen diverses premisses molt clares. Inclús a l'hora d'utilitzar els productes que estan emparats per agricultura ecològica en agricultura biodinàmica no ho són, o estan limitats la seva quantitat d'utilització. Però realment
Tot aquell que ja porta bastants anys fent agricultura ecològica, poder-se iniciar o començar a intentar a provar una mica què és l'agricultura biodinàmica i mirar de treballar en ella, començar a aprendre amb ella, veure una mica els resultats que està repercutint dins dels seus cultius, és bastant amigable. O sigui, realment, jo sempre invito a la gent a que si realment no ho tenen molt clar o no tenen la visió clara de voler fer aquest tipus de segells de certificació, sí que és veritat que, bueno, pues, un mica en mica pot anar implementant i pot anar començant anar testejant una mica aquest tipus de tractaments, aquest tipus de productes que ens ajuden precisament a potenciar aquesta part qualitativa i d'aquesta forma, més endavant se pot valorar sèriament si val la pena certificar-se amb Demeter o no. Bueno, bàsicament, també comentar-vos que des dels inicis dels anys 50 fins als anys 92, que és quan va començar tota aquesta desenvolupació de la certificació de Demeter, en aquella època se feia entre agricultors. Vale? No havia una entitat reguladora en si mateixa, com és ara, sinó que bàsicament entre ells, entre els pagesos, s'hi visitaven les finques per donar-li una mica aquest reconeixement de l'esforç realitzat per voler fer aquest tipus d'agricultura. A partir de l'any 92 és quan ja se comença a crear tot un prospecte d'inspecció i de certificació a qualsevol operador que vol passar-se en agricultura biodinàmica. Abans vos poso una mica de dades respecte a això, vale? Perquè veiéssiu en quin moment estem. Bueno, des de l'agricultura ecològica, doncs ja ho veieu, estem presents en 186 països, estem superant el milió i mig d'hectàrees i actualment podem trobar tota classe de cultius. En canvi, l'agricultura biodinàmica està present als 55 països, això representa el 30% del total dels països que tenen agricultura ecològica. I actualment estem per les 251.000 hectàrees, que això representa el 0,35% del total d'hectàrees ecològiques. Pot cridar una mica l'atenció de que realment estem veient de que és una diferenciació molt gran, però és que vull que entenguéssiu una cosa. L'agricultura biodinàmica es practica des de fa 94 anys. En canvi, l'agricultura ecològica només dels últims 50, 40, 50 anys. Què passa? El que passa és el següent. O sigui, totes les normatives, totes les premisses, totes les línies que treballa l'agricultura ecològica estan incloses en l'agricultura biodinàmica. Però què passa? Que com que l'agricultura biodinàmica en aquella època tenia tota aquesta part més holística dels preparats, de que si treballem amb un calendari de sembres per tindre en compte els moviments de les llunes i totes aquestes coses, el que es va fer és apartar-ho tot perquè realment no era una part més tan tangible i tan mesurable. I, per tant, avui per avui, l'agricultura ecològica, tot i sent més nova que l'agricultura biodinàmica, té molt més renom, està molt més difosa i està molt més estesa i compresa. Però, realment, l'agricultura biodinàmica és bastant més antiga. I per acabar, principalment, actualment, el cultiu que realment està més desenvolupat, en aquest cas, és la viticultura. Bueno, i per què és tan atractiu aquest tipus d'agricultura? Doncs bàsicament, avui per avui hi ha dues raons, que ni una té que ser més important que l'altra. Bàsicament, és per un benefici econòmic. És a dir, una de les premisses per les quals molta gent s'està passant a l'agricultura biodinàmica és perquè pot donar-li més valor, més bon preu, en allò que fa. Això realment és així. Llavors, l'operador, com a certificació, doncs el que logra és un preu especial. Els agricultors biodinàmics poden fer un augment aproximadament d'un 30 fins a un 50% del valor més per quilo. Però això respecte al que treballen en agricultura convencional. Què vol dir això? Moltes vegades, i hem de tindre molt clar, és que l'agricultura biodinàmica el que busca és un equilibri al cultiu. És a dir, que el que busquem és potenciar i treballar la part qualitativa. Això moltes vegades, molta gent no ho té clar i quan, per exemple, quan la comparem, perquè sempre les comparacions són odioses, però si la comparéssim o la comparem
En l'agricultura convencional, l'agricultura convencional està dissenyada i preparada per a fer molta producció, per a fer molta quantitat, per a poder tindre arbres fruiters o vinya o qualsevol tipus de cultiu, i el que fem és una explotació agrícola per a intentar treure-li el màxim rendiment. Clar, això què ve repercutit? Ve repercutit a un valor baix. El que es busca és una gran quantitat de quilos que després, a preu de mercat, doncs té el valor que té. En canvi, l'agricultura biodinàmica, tot i que ben portada i ben treballada, sempre he dit que la base de l'agricultura biodinàmica és tindre coneixement agrícola. Si tota aquella persona que realment té molt de coneixement dels seus cultius, el que està fent és no només poder treballar la part quantitativa, sinó la part qualitativa. Però el que busquem en l'agricultura biodinàmica, qualsevol projecte que ja porta 4, 5, 6 anys de vida, el que se'n dona o el resultat que està veient és que sempre hi ha com un equilibri. Aquest equilibri el que busca és precisament la producció normal i natural de lo que pot donar aquell cultiu, sense anar a explotar-lo. Per tant, és normal que també tingui un valor més alt dins de la comparativa entre l'agricultura ecològica o inclús l'agricultura convencional. Llavors, un altre aspecte també molt important de cara al consumidor és que l'agricultura biodinàmica li facilita i entén que hi ha un compliment qualitatiu, i aquest compliment li dona una garantia del producte que està comprant. És un producte que no només té els paràmetres qualitatius en el producte en si, sinó també del concepte d'organisme. De fet, aquí a l'Estat espanyol encara tenim molta tasca per fer en quant a donar a conèixer quines són les bases i les premisses de l'agricultura biodinàmica, però, per exemple, en països com Holanda, Alemanya, Itàlia, Suïssa, això ho tenen molt ben conegut. O sigui, el consumidor coneix perfectament què és l'agricultura biodinàmica, quins són els seus valors, quines són les seves premisses, i això li dona una garantia de confiança a comprar aquest tipus de productes. De tal manera que, clar, avui per avui l'agricultura biodinàmica està molt reconeguda a nivell europeu, però en canvi a nivell estatal és molt poc coneguda. De tal forma, quins són una mica los consumidors europeus? Pues bueno, aquí vos ho he posat una mica resumit. Vale? Principalment, els països consumidors d'aquest tipus de productes són del nord d'Europa, des d'Alemanya, Finlàndia, Islàndia, Suïssa. Vale? Tots ells tenen uns ideals comuns. Per una part, aquest tipus de consumidor té uns certs valors, uns valors ètics de cara a la natura i a l'agricultura. Llavors, se sent molt identificat en aquest tipus de productes. De fet, també té aquesta preocupació, no?, pel medi ambient, per la sostenibilitat del nostre planeta, de com gestionem l'agricultura en si mateixa, i llavors ell se sent realment que està apoyant en el consum d'aquest tipus de productes estos valors que té. I després, per una altra part, també tota és la preocupació que té per la salut i per voler tindre un estil de vida saludable. Llavors, d'aquesta forma, el segell Demeter garanteix que aquests productes s'han treballat biodinàmicament i el consumidor se sent a gust comprant aquest tipus de productes precisament per aquests valors. També és veritat que, clar, el consumidor d'aquest tipus de producte normalment a nivell europeu tenen un poder adquisitiu molt diferent al nostre. Llavors, això per un costat. I per l'altre, és que tenen una mentalitat una mica diferent. O sigui, ells inverteixen i deixeu-me dir aquesta paraula perquè realment és una inversió de capital a llarg temps, inverteixen en la salut de la seva família i de casa. O sigui, saben que part de l'economia ha d'anar destinada a uns bons aliments, perquè això li garanteix aquesta vida saludable i aquest estil de vida que realment vol portar. Des de fa uns anys, hi ha una sèrie de supermercats que ofereixen també, des d'una manera molt àmplia i una gamma de molts productes, en certificació Demeter, com pot ser EDEKA, Tegut, Annatura i molts altres. Vale? Ara, si us sembla bé, anirem a veure una mica la visió general del creixement del mercat global, perquè poguéssiu veure una mica
en quin moment estem i com estem treballant. Però bueno, bàsicament, aquí teniu una mica el volum de creixement que ha tingut la biodinàmica des de principis de segle, perquè poguéssiu veure en números d'hectàrees, com mica en mica a nivell mundial cada vegada hi ha més interès. De fet, com podeu veure ara mateix, doncs, els cultius són atractius amb un tal valor de preus de més del 94% de creixement des de l'any 2000. O sigui, cada vegada hi ha més consum, cada vegada hi ha més interès per aquest tipus de productes. Llavors, per poder-vos fer una presentació una mica global, us vull passar unes certes dades que crec que us pot interessar, més extenses del que hem vist fins ara, i una mica és la visió general del mercat global. Com ja hem vist abans, estem per les 250.000 hectàrees, de les quals aproximadament hi ha uns 478 empreses o projectes que es dediquen a processar, a elaborar o a envasar aquest tipus d'aliments. Tenim 190 distribuïdors a nivell mundial i 55 països amb activitat biodinàmica certificada per Demeter Internacional. Demeter Internacional, una de les premisses que fa és que quan hi ha un país que està interessat, per exemple, normalment aquest tipus de certificacions van acompanyades per associacions com en el cas d'Espanya. Aquí a Espanya tenim l'Associació d'Agricultura Biodinàmica, que és la propietària de l'Oficina de Certificació de Demeter Espanya. Llavors, durant uns anys, els anys d'inici sempre estan acompanyats per Demeter Internacional, fins que arriba un moment en què realment està tota la logística d'aquesta certificadora per poder garantir aquest tipus de productes, en la qual se li considera un país de ple dret. És a dir, actualment, aquí a nivell estatal, el que és l'oficina funciona per si mateixa. Però sí que és veritat que a inici, quan cada país vol aconseguir o vol tindre una representació d'aquest tipus de marca, se comença des de Demeter Internacional fins que poden arribar a ser socis de Preder. Bàsicament, com podem veure, Europa és la que domina clarament el mapa a nivell mundial de l'agricultura biodinàmica, del qual hi ha tres països líders, que és Alemanya, Austràlia i França. I aquí podeu veure una mica el volum d'hectàrees. I, bueno, Alemanya per què? Pues, bueno, perquè no deixa de ser el rovell de l'ou. L'agricultura biodinàmica neix i se desenvolupa dins d'Alemanya. Llavors, a partir d'aquí, pues, clar, no deixa de ser pionera i més amb aquest concepte d'organisme granja. O sigui, hi ha moltíssimes granges a Alemanya. Estem parlant de 1420. Vale? I aquí esteu veient una mica els processadors que tenen Alemanya i la quantitat de distribuïdors que tenen. Però una anècdota o una dada també molt important és que Espanya està portant un registre de major creixement en percentatge d'hectàrees biodinàmics durant els últims dos, inclús ja m'hi puc atrevir a dir, els últims 4 anys. Amb un 157% més d'hectàrees any rere any. Anem a veure una mica els aspectes destacats a nivell mundial. Jordi, no sé si ens sents, però t'has quedat congelat. Suposo que deus tenir problemes de connexió. Esperem un momentet a veure si pots reconnectar. Disculpeu les molèsties, ja sabeu que aquestes coses de vegades passen i avui semblen no un bon dia per la part informàtica. Un momentet.
Jordi, si ens sents, potser és Sí. això. Intenta parlar sense la càmera. Perquè de vegades quan hi ha problemes de connectivitat, potser si traiem el vídeo que té molt de pes, potser ho aconseguim. Si vols, ho provem. Molt bé. Veig que en Jordi ha sortit de la sala per tornar a entrar a veure si pot resoldre els problemes tecnològics. Disculpeu, perquè aquestes coses de vegades passen i espero que en breu pugui tornar a entrar. Veig que torna a estar ja a la sala. Se me Se't sent? sent, Jordi, se't sent. Fantàstic. Llavors entenc que continuo sense la Si vols càmera, eh? provar sense la càmera, perquè si hi ha una miqueta de dificultltat de connexió, a lo millor això ens ajuda a poder-te, potser no et podem veure, però com a mínim escoltar bé, com vulgues. És igual, o sigui, aquí l'important és el Val, concepte, perfecte. més que la... que més... Vale, doncs llavors, com estava comentant, els aspectes destacats perquè poguéssiu tindre una mica clarament en com s'està movent a nivell mundial aquest tipus d'agricultura, doncs bueno, aquí us he preparat aquesta presentació. Podeu veure una mica esquemàticament quin percentatge d'hectàrees té cada un d'aquests països i la superfície i la quota de mercat que estem desenvolupant. Llavors, quins són els requisits per a poder ser biodinàmic, per a poder tindre la certificació? Bueno, bàsicament, per a poder certificar, com he dit anteriorment, els aliments, en aquest cas està molt clar que la marca és Demeter. Demeter és la que promou i prepara les normatives amb un nivell molt, molt alt que se requereix per a poder tindre aquest tipus de segell. Hem de tindre molt clar que tota aquella finca que està interessada en obtindre aquesta certificació prèviament ha de tindre la certificació ecològica. És una premissa indispensable. Vale, llavors, a l'hora d'utilitzar aquest tipus de segell, a l'hora de practicar-la dins del món agrícola o dels nostres projectes, una de les coses que hem de tenir molt clares és que tots els insums o part dels insums que utilitzem han d'estar registrats per FIBEL. FIBEL és la que garanteix que aquests insums tenen una certificació ecològica i són els requisits ara per ara els més alts que se demanen dins de lo que és la gamma de productes ecològics. Correcte? Llavors, anem a veure una mica també la part d'hectàrees, operadors i processadors a nivell mundial. Aquí la teniu. Vale, aquí esteu veient una mica clarament la representació des de l'any 2020 de la marca a nivell mundial. Si us hi fixeu, estem en quarta posició. O sigui, cada vegada més, sobretot ara ho veureu, a nivell estatal quin ha sigut el creixement, però cada vegada més tenim més repercussió de superfície certificada en Demeter, però bàsicament també per una qüestió molt clara. I és que a nivell estatal som els grans productors a nivell d'Europa, perquè la climatologia que nosaltres tenim i la de biodiversificació de productes, tant de verdures, de fruita d'os, de fruita dolça, de fruita seca, de vins, de cereals, o sigui, aquí englobem tot. Llavors, clar, d'alguna forma tenim una repercussió molt important a l'hora d'aquest tipus de certificació. Per què? Perquè també és veritat que hi ha una alta demanda. Països com Suïssa, Alemanya, Dinamarca, Holanda, cada vegada aquest tipus, hi ha molt més consumidor d'aquest tipus de producte certificat en Demeter i, clar, això ens dona l'oportunitat de poder
facilitar l'exportació d'aquest tipus de productes en agricultura biodinàmica. Vale, anem a veure una mica les dades a nivell estatal per a que poguéssiu veure també una mica l'increment que hem tingut dins de l'Associació Biodinàmica d'Espanya i dins de l'Oficina de Certificació. Doncs, bueno, si us hi fixeu, vam començar a principis del 2000 en molt pocs operadors i distribuïdors. O sigui, quan realment parlem de productors o processadors, dins de la certificació els nombrem operadors. De tal forma que aquí podem començar a veure que a partir del 2011, 2012, 13, 14, comença a hi haver un creixement exponencial. Vale? Com estava comentant anteriorment, els últims 3 anys estem tenint un augment del 30% de número d'operadors que s'estan passant a la certificació d'EMETER. I això és degut també per la gran demanda que tenim actualment. Correcte? I, per tant, cada vegada doncs, també tenim més distribuïdors. Si voleu, podem veure també a nivell de cultius, perquè veiéssiu una mica les dades. I bueno, aquí, bàsicament, el que ens crida una mica l'atenció és que cada vegada hi ha més viticultura certificada en biodinàmica. Una de les coses que van començar des de l'any 2004, quan jo vaig començar a assessorar els primers cellers a nivell de Catalunya per a la certificació biodinàmica, a poc a poc hi ha hagut més increment. O sigui, cada vegada, dins del món de la viticultura, hi ha hagut un gran desenvolupament, bàsicament també perquè, clar, tenim referència a França. A França porten moltíssims anys treballant en agricultura biodinàmica. Realment han hi hagut cellers i projectes que han fet uns grans vins molt, molt diferenciadors en la part esta organolèptica que comentàvem anteriorment. Per tant, clar, quan tenim un grup de persones que es dediquen a la cata i a poder degustar i provar aquest tipus de vins, que realment estan entrenats per a saber exactament varietats, tipicitats, zones, anyades. Clar, aquí és on la viticultura en biodinàmica comença a agafar un cert renom per realment veure una diferenciació clara del producte final d'aquest tipus d'agricultura. Però no només us veiem que hi ha un increment en el món de la vinya, sinó també a nivell d'arbres fruiters i d'horticultura, també estem veient que cada vegada hi ha més superfície. I això és per lo que us comentava anteriorment, que cada vegada hi ha més demanda de diversificació d'aquest tipus de productes de cara a Europa. Inclús el tema de l'olivera per a l'elaboració d'oli, doncs també, com esteu veient, les dades són significatives, són bastant, bastant exponencials. Val, doncs una vegada ja hem vist tota aquesta part, anem a passar una mica a lo que són quins canvis han repercutit dins de la normativa d'Emeter. O sigui, tampoc no volia esplaiar-me molt en el que és tota la normativa, com funciona i demés. Sí que us puc donar uns paràmetres una mica més clars, però bàsicament me volia enfocar una mica per a aquelles persones que ja realment coneixen una mica què és la normativa. Quins són els canvis que s'han produït durant aquest any? Espero que pegui un traguet d'aigua i no me quedaré sense veu. Vale. Per posar-vos una mica en dansa de lo que és la normativa d'Emeter, bàsicament han de tindre clar certs aspectes. El primer aspecte que hem de tindre molt clar és que, com he comentat abans, per a poder demanar i certificar-se en agricultura biodinàmica i tindre l'OBS-segell d'Emeter, prèviament haver tingut el número de registre del CCPAE. Això és inequànime. O sigui, és molt important que tota aquella persona que vol realment fer aquest tipus de certificació, prèviament ha d'estar donat d'alta d'ECO. Llavors, bàsicament,
A partir d'aquí, se té que presentar tot el que és la DUN para poder demostrar el total de superfície que té cada un dels operadors, perquè dins de l'agricultura biodinàmica, quan volem certificar-ho, hem de certificar tota la superfície, no podem certificar una part o no podem certificar un cultiu en concret, sinó una de les premisses que té l'agricultura biodinàmica és certificar-ho tot. De tal forma que entenem de que una persona que està en agricultura ecològica es passa a la biodinàmica és perquè realment ho té clar, està convençut i, per tant, ha d'agafar i hauria de certificar-ho absolutament tot. A partir d'aquí, bueno, hi ha una carta de condicions que s'ha de signar i el període d'inscripció per a la certificació Demeter hi ha una època molt determinada, que comença des del 15 de gener fins al 15 de març. Per què? Perquè bàsicament, com que hi ha una demanda molt alta de nous operadors, cada any augmentem entre 100-120 operadors nous, és un volum de feina que des de l'oficina de certificació, que actualment són entre oficina i inspectors, on anem a les 15 persones, puguen desenvolupar el seu treball correctament i adequadament. És a dir, que a partir d'aquí una persona se pot inscriure a través de la pàgina web de Demeter.es des del 15 de gener al 15 de març, és el plaç que se dona per a poder inscriure estos nous operadors. Després d'això, què és el que passa? Bàsicament, se firma una sèrie de documents. Se facilita també totes les dades fiscals en aquest cas, del projecte, de l'empresa o del pagès que es vol certificar i se li demana una sèrie d'informació que normalment ja venen també als quaderns de camp de l'agricultura ecològica, que és quanta superfície hi ha, quin tipus de cultius, quina producció hi ha, quins són els insums que s'estan utilitzant, quina és les unitats fertilitzants que s'estan aplicant en cada un de cultius. En el cas de que hi haguen rotacions de cultius, quin és el cultiu anterior, l'actual i el posterior. O sigui, hi ha una sèrie d'informacions que prèviament se li han d'anar facilitant a l'oficina per a poder anar preparant l'informe. A partir d'aquí, normalment hi ha un pla executiu de la qual s'ha de complir les normatives en quant a l'aplicació dels preparats biodinàmics i d'altres paràmetres com tindre el 10% de la biodiversitat dins la finca i altres paràmetres que tampoc no m'hi posaré molt a fondo, que s'han de mirar de començar a complir i a desenvolupar i a fer. Per què? Perquè des del moment en què demanem aquesta certificació, durant els pròxims mesos hi haurà un moment que tindrem una auditoria. O sigui, vindrà un auditor a verificar i a comprovar que realment tot el que s'està presentant dins de l'oficina de certificació realment és veritable. Llavors, l'auditoria posa molt incapeu, sobretot en la fertilització del sòl, no? En com estem millorant el sòl, en quin tipus de matèria orgànica estem posant, quin tipus de compostatge estem utilitzant. Després també s'interessa molt pel tema de l'aigua, no? Saber d'on ens prové l'aigua en cada una de les nostres finques, on estan els capçals d'aigua, si s'utilitzen algun tipus de logística de nutrició líquida dels cultius. O sigui, totes aquestes coses també s'han de tindre en compte. Inclús se demana una analítica de la qualitat de l'aigua que nosaltres tenim, que perquè realment pot demostrar que és una aigua de molt bona qualitat. I després també hi ha un apartat de lo que és la traçabilitat del producte en si. O sigui, quan el collim, com el collim, quines quantitats estem collim. Tot això s'ha de demostrar en una traçabilitat, amb un document, amb un Excel, per veure realment tot el procés que hi ha des de l'inici fins al final de cada un dels nostres cultius. I després també hi ha una part de coneixement. És a dir, una de les coses que també se valora molt clarament
en aquestes auditories és saber si l'operador, o en aquest cas l'equip de treball, tenen coneixement sobre agricultura biodinàmica. Llavors, una de les coses que recomanen és fer un curs d'iniciació per a poder saber exactament què és l'agricultura biodinàmica, què són els diferents aspectes, saber treballar, saber què són els preparats biodinàmics, com s'elaboren, com s'apliquen, en quin moment s'apliquen, tindre coneixements sobre el calendari biodinàmic, tindre coneixements sobre les bases de la fertilització del sòl i del món del compostatge en biodinàmica. O sigui, són una sèrie de coneixements en el qual l'operador està demostrant que realment té interès, coneix l'agricultura biodinàmica i realment la posa en pràctica. D'aquesta forma, és com quan l'oficina de certificació realment pot valorar de que tot el que s'està fent correctament. També us he de dir que, bueno, dins de la certificació i dins de les auditories, són bastant rigoroses. O sigui, se busca realment una sinceritat i un bon fer des d'un inici, des de la confiança, per a realment demostrar que el que s'està fent és realment un interès, s'està fent correctament i a partir d'aquí, si tot funciona com ha de funcionar, és quan l'oficina de certificació decidís donar el certificat d'emeter al producte. Vale, dins de la nova normativa hi ha hagut uns quants canvis. Cada vegada se van fent unes actualitzacions. Una de les particularitats és que se fan cursos també per a assessors de professionalització de la certificació d'Emeter. Nosaltres, per exemple, estem emparats per la Federació Biodinàmica en Alemanya per a tot el tema internacional, perdó, per a tot el tema de formació i assessorament. I és per això que sempre estem estudiant i millorant i sabent quins són els canvis que hi ha dins de la normativa i com se va actualitzant tot per a sempre estar una mica, com se sol dir, a l'últim crit. Per una part està la part de producció i elaboració i etiquetatge. Vale? Ara tot això s'ha unificat tot dins d'una mateixa normativa. Llavors, és un document que és més simple de mantindre i és més adequat per l'ús electrònic. O sigui, una de les coses que s'està fent i ja s'ha fet des de l'any passat és l'automatització d'informació dins d'un programa de gestió per a saber cada operador tota aquesta informació que vos estava comentant prèviament. Després tenim tota la part de producció i elaboració. No? Saber tindre el que us comentava, tindre tota aquesta traçabilitat del producte des de principi a final perquè quedi realment molt clar. Després tenim tota una part d'etiquetatge que s'ha de complir dins de la normativa. Una de les coses que veureu és que la gran majoria dels productes certificats en Demeter, el logo sempre va a l'etiqueta frontal i dalt de tot. Llavors, tot això també se té en compte. Després també hi ha una part de traçabilitat de la part qualitativa o de residus del producte, o sigui, poder qualificar de que tots els residus que poden generar o subproducte tinguin una bona gestió, que normalment van tots sempre que sigui matèria orgànica, al tema del descompostatge de la matèria orgànica, o sigui, agafar tot el residu que poguéssim produir dins de la finca, poder-lo transformar en compostatge. Després també tenim tota la part de contracte, requisits bàsics de la certificació, quin tipus d'insums i control per a possibles plagues o malalties que poguéssim tenir, que això ja ho comentàvem abans, que han d'anar tots baix del paraigua del certificat FIBEL. Vale? I després, doncs, bueno, que... Correcte, que moltes organitzacions tenen producció sense procediment en la granja. Això vol dir que hi ha molts d'operadors que avui per avui tenen la certificació de Emeter sense tindre l'obligació de tindre que crear-se una granja. Ja ho he dit anteriorment, és una premissa que realment se recomana, però no se recomana per una obligació, sinó se recomana per un entendre i comprendre el que és la biodiversitat i el valor que té tindre el reina animal dins de les nostres finques, perquè realment el que fan és
donar-li una part més equitativa, més qualitativa dins de cada un dels nostres projectes. Vale. La norma internacional Demeter és una norma general per a tots els països certificats. Llavors, això condueix a poder arribar a molta gent i a molts operadors. I llavors, cada una d'elles sempre tenen les seues normatives pròpies nacionals, o sigui, en funció dels cultius i de més. I la revisió se faria, aquesta revisió que estem parlant, se va fer l'any 2018. L'any 2018 se va crear una assemblea anual per a mirar de com poder crear una nova estructura i a partir d'aquí se va fer una revisió de tot el contingut, de la conversió, de l'alimentació, la fertilització, envasat i limpieza. Per què? Perquè ens estàvem donant compte de que des de Demeter Internacional, bàsicament des d'Alemanya, estaven creant tota la normativa per als diferents països i per als diferents cultius. A partir d'aquí, des de que som ara federació, ja cada un dels països el que fa és poder manifestar i donar a entendre realment com és la tipicitat de cada zona, de cada país, quin tipus de cultius té i a partir d'aquí poder fer una millora i una efectivitat d'aquest tipus de certificació. De tal manera que una vegada es va fer tot aquest treball intern de veure quines podien ser les millores i com poder enfocar i donar-li una visió nova a aquest tipus de normativa i de certificació, és quan a partir d'aquí se va crear el que hem vist anteriorment, els conceptes de les quatre seccions generals que s'apliquen a tots els operadors en tota la seva introducció, en quant a visió, missió, principis i valors, els principis generals i els requisits fonamentals. Tot això s'ha treballat de manera agrupada, representant més de 35 països, per a poder realment fer aquesta actualització d'aquesta nova federació. I a partir d'aquí també hi ha una part específica per a cada tipus d'empresa en quant a la normativa d'etiquetat, control de plagues, producció i normativa d'elaboració. Sí? Però bueno, bàsicament, a nivell de resum, quins són els canvis que realment han fet o s'han actualitzat dins de la nova normativa Demeter a nivell estatal. Bueno, bàsicament, hi ha uns principis de responsabilitat ecològica. Cada vegada més tenim molt més clar que tot aquell organisme o tota aquella empresa o finca té uns valors i uns principis molt clars dins de l'agricultura ecològica i això nosaltres realment ho volem potenciar, ho volem fer entendre com és un principi de responsabilitat, de voler fer una molt bona gestió de totes les nostres finques. Després està tot el tema de residus de pesticides en productes Demeter. Això realment està molt ben treballat per mirar de sempre anar minimitzant en vez d'anar ampliant el contingut d'insums que podem arribar a utilitzar per a intentar solapar o arreglar certs problemes que podem tindre a la nostra finca. Després està el tema del fem o del compostatge, millor dit, que és una part molt, molt important per a saber que realment podem fertilitzar el sòl, podem donar-li vida i a partir d'aquí del resultat d'aquest compostatge poder tindre una millor fertilització i, per tant, una millora dels nostres cultius, tant qualitatius com quantitatius. I després també hi ha una part de conversió de el que és l'explotació agrícola, que és tota aquesta part que vos explicava de la biodiversitat, del control també d'usos de tipus plàstics que se poden utilitzar per exemple, cultius hortícoles. O sigui, hi ha una sèrie de paràmetres que s'han de tindre molt en compte a l'hora d'utilitzar. A nivell dels principis de responsabilitat ecològica, doncs, bueno, estan els principis de producció, d'elaboració i també de responsabilitat social. I sobretot, clar, de responsabilitat ecològica. Com ja comentava anteriorment, cada vegada hi ha més interès en aquest tipus de concepte agrícola, no? De sostenibilitat, de món ecològic. I a partir d'aquí, aquests principis
són inclosos també dins dels quatre principis d'aquest tipus de normativa. Després tenim la part de residus, que us comentava abans. Vale, aquesta secció se refereix als residus com herbicides, pesticides o insums agrícoles en general que no s'ajusten als requisits bàsics de l'agricultura ecològica i biodinàmica. Llavors, si un operador, per la qüestió que sigui, perdés la certificació ecològica, per la qüestió que sigui, o bé per algun problema de traçabilitat o que ha tingut algun problema a l'hora de tindre l'inspecció, això automàticament perdria també la certificació d'emeter. O sigui, va totalment lligat. Això és un aspecte que creiem que és molt important tindre-ho en compte. Llavors, que simplement que ho tinguéssiu en compte. Llavors, també, bueno, també, en el cas de que se fes alguna analítica o de més d'aquest tipus de productes, pues sabeu que no es pot presentar un valor superior de 0,01 mg per quilo d'aquest tipus de herbicida, pesticida o algun insum que s'hagi utilitzat. Vale? Llavors, això desencadenaria una investigació de per què. Perquè a vegades s'ha donat el cas de que gent que està treballant en agricultura ecològica i ha donat a la traçabilitat del producte qualitatiu ha donat un resultat negatiu i això ha sigut per un problema de deriva amb el veí o per un problema de que s'ha utilitzat algun tipus de remolc o algun tipus de transport en el qual allí prèviament havia portat un altre producte en producte químic. I totes aquestes coses s'han de tindre sempre molt clares. En quant al tema de productes químics, clar, una de les particularitats que tenim nosaltres aquí a casa és que les nostres finques o els nostres espais agrícoles no són molt grans. Cada vegada sí que és veritat que s'està buscant i s'està intensificant fer aquest tipus d'amplitud, però, clar, moltes vegades tenim les nostres finques ecològiques o biodinàmiques lindants a altres agricultors o altres pagesos que treballen en agricultura convencional. Llavors, una de les coses a tindre en compte és que si en el cas de que haguéssim tingut una infectació per deriva o per la qüestió, que sigui, doncs, si s'ha demostrat que realment no ha sigut d'una forma intencionada, això realment mos seria podríem recobrir-ho per a realment poder demostrar de que realment nosaltres no estem utilitzant cap tipus de producte químic, sinó que bàsicament és un problema de la perifèria. Per tant, una de les coses que s'ha de tindre en compte és també el que també se té present dins de l'agricultura ecològica, que és la zona de, no sortirà la paraula, la zona perimetral en la qual s'entén de que quan tenim un veí que treballa en l'agricultura convencional, el que es busca és precisament deixar un perímetre d'aproximadament 10 metres perquè no hi hagi contaminació. Sí que és curiós, i aquí m'agradaria poder trencar una llança, i és que és una pena que realment els que estem fent aquest tipus d'agricultures molt més conscients, molt més holístiques, molt més sostenibles, realment se'ns tingui que penalitzar o se'ns tingui que controlar molt més a nosaltres, quan realment aquí se li hauria de pegar la volta a la truita. I és que tota aquella finca o projecte convencional que treballa en productes químics se li hauria de penalitzar precisament per treballar d'aquesta forma. Això, realment, jo, al meu entendre, i amb tot el respecte del món, crec que seria el més important. Però, bueno, la normativa està així i així ens va. Llavors, què passa? Pues que tots els productors estem obligats una mica a evitar aquestes contaminacions per deriva. Vale? Els organismes nacionals de certificació tenen dret a sol·licitar un anàlisi de riscos, o sigui, poden en qualsevol moment fer una analítica qualitativa del producte o de fulla o de qualsevol cosa. I també tenim dret a sol·licitar un pla d'acció
corresponen a les bases d'aquest anàlisi. En aquest pla d'acció s'estableix un certificador respectiu que pot contindre tant els següents elements com a mesures que vagin més enllà d'aquestes. Com per exemple, se requereix un acord per escrit amb els veïns convencionals. És una manera social i cultural de poder donar i explicar al veí la situació en la qual ens trobem, de que volem treballar en aquest tipus d'agricultura, que realment està molt controlat tot el tema de segons quins enzims i quins cides utilitzem, ja siguin nematicides, herbicides, fungicides i demés. Per tant, és molt recomanable tindre un acord per escrit amb el veí. Ja sabem que de vegades amb el veí sempre pot passar o no. Hi ha una mica sempre de rifirrafe, que diem aquí baix a les Terres de l'Ebre, però bueno, això és importantíssim. Després, tindre una zona apropiada entre els cultius certificats i dels veïns, o sigui, deixar aquestes zones convencionals ben delimitades respecte a les nostres i poder deixar aquesta banda de protecció per la qual no es podria ni comercialitzar ni com a Demeter ni com a ecològic. Això, els que esteu fent agricultura ecològica, suposo que ja ho coneixeu. I llavors, si en el cas que hi haguessin productes collits en una zona de risc, de deriva, poden ser analitzats per a buscar residus antes de la seva venda. Això podria arribar a passar en el cas que hi hagués un requeriment d'anàlisis. Vale? Llavors, aquests anàlisis s'haurien de realitzar en un laboratori acreditat i les despeses correrien a càrrec de l'operador. Un altre aspecte també important és la quantitat de compostatge. Actualment, dins del CCPAE estem limitats a 170 unitats fertilitzants per metre quadrat i llavors dins de l'agricultura biodinàmica el que es busca una mica és poder donar aquesta part qualitativa fèrtil que estàvem parlant anteriorment. O sigui, cada vegada s'està treballant més el tema d'elaborar els nostres fems, o sigui, de fermentar-los, d'elaborar-los, de saber fer un bon compostatge. D'aquesta manera el que fem és una precocció d'aquesta matèria activa, d'aquesta matèria orgànica i nutrient. Per tant, sempre serà millor i més assimilable i donarà menys enfermetats als nostres cultius. I això també, d'alguna manera, cada vegada estan buscant de que la part d'aquestes unitats fertilitzants anar reduint-les per a precisament no portar a aquesta sobreproducció que pot generar un excés d'aquest tipus de compostatges nitrogenats. Vale, en el cas del fem per a cultius perennes, ja poden ser en climes tropicals o subtropicals, que podria ser el cas, seguint sent exactament la mateixa quantitat que marca el Comitè d'Agricultura Ecològica, de 170 unitats fertilitzants per hectàrea, llavors s'està mirant de reduir aproximadament a 96. D'aquesta forma, el que es busca també és voler cada vegada treballar i incentivar la incorporació de matèria orgànica al terra. O sigui, no només aportar compostatge, sinó que cada vegada els recursos que genera el mateix cultiu o la mateixa finca siguin reincorporats en format de matèria orgànica al terra per també donar aquesta part de biodiversitat i de potenciació a cada un dels cultius. Aquí, bàsicament, com us estava comentant, només us estic mostrant el que és les variables que han hagut a la nova normativa. ¿Vale? Perquè, bueno, tots... Després, si voleu, us puc facilitar on poder trobar la normativa de la certificació d'Emeter, no només de producció, sinó també d'etiquetatge i de comercialització. Però, bàsicament, aquí només us poso el que són les dades actuals o els canvis que s'han anat efectuant a partir d'aquí. Per tant, en aquesta taula podeu veure una mica els canvis en quant als processos de fertilització dels cultius.
Vale, vaig a parlar-vos una mica del pla de conversió i a poc anem, anem acabant. A l'hora de voler demanar el pla de reconversió, de canvi d'agricultura ecològica a agricultura biodinàmica, s'han de tindre una mica clars els següents paràmetres. Per una part, se necessitarà un mapa precís de la finca i les descripcions de camp. És a dir, se demanarà un llistat de parcel·les i polígon o parcel·la de cada un dels cultius per saber exactament on estan situats, quina superfície té i quin cultiu té. Això és imperatiu. De fet, a nivell d'auditoria se comprovarà cada una d'aquestes parcel·les. Després, una mica a nivell de sòls, se demanarà també un control de tot de la classe d'insums de matèries orgàniques que s'estan aplicant i que s'estan introduint i abonant any rere any en aquestes finques. Després està tot el tema de cultius. En cas de que siguin cultius perennes, no hi ha cap problema, però en cas de que parlem d'horta, doncs ha d'haver un històric del cultiu anterior, el cultiu actual i quin, en principi, seria el cultiu a futur. Després, en el cas de que hi haguen animals, s'ha de saber el número d'animals, en quines condicions estan, de quin tipus de ganaderia és, si tenen tots els seus cartilles sanitàries, etcètera, etcètera. I després, la gestió de la fertilitat, que ja hem comentat anteriorment. Llavors, quines mesures s'estan utilitzant per a minimitzar els efectes de la contaminació ambiental, com per exemple la deriva per aspersió en agricultura ecològica, industrial, carreteres, de més, el que parlàvem una mica al principi, d'aquesta visió clara de tindre una diversificació dins de la mateixa finca. Bàsicament, el pla de conversió s'ha de detallar com a un objectiu el desenvolupament de l'empresa per a ser implementat en la pràctica. És a dir, que tot allò que omplim i ensenyem i escrivim al pla de reconversió és que encara de que en cas de que no sigui un aspecte real, sí que és veritat que s'ha d'anar a arribar a buscar de fer-ho una realitat. És a dir, dins del pla de reconversió és un document aproximadament d'unes 8 fulles on se va introduint tota la informació que necessitem per a la certificació i a partir d'aquí és molt important que tot allò que manifestem o que diem, en cas de que encara no sigui real de tot o estigui en procés, realment se porti a terme. Bàsicament per tindre una claritat també en l'oficina de certificació per a que realment vegi que això és així. Llavors, els plans de conversió no són vinculants per a organismes de certificació, a menys que existisca una autorització firmada o se complen tots els requisits. És a dir, que els plans de reconversió firmats únicament són per a consultors i són una recomanació. Són punts en els quals el que se busca és una estratègia de millora, un pla de millora en el qual sempre podem anar avançant mica en mica i any rere any per a poder aconseguir precisament aquest organisme que tingui tota la seva plenitud i tot el seu desenvolupament. A l'hora de certificar, com ja he comentat, doncs, bueno, l'empresa ha d'estar convertida en la seva totalitat i de cop. No ens val agafar i dir que, bueno, és que tenim cultiu, per dir alguna cosa, de vinya i olivera i a mi m'interessa certificar la vinya i l'olivera de moment encara no. No és el cas. En aquest cas, si ho fem, ho fem tot. Això ja ho he comentat anteriorment. Llavors, en els casos que estigui justificat, el període de conversió determina les zones i el número d'animals que tenim. Se podria prorrogar en les següents circumstàncies. Per períodes de certificació prolongada, fins a 5 anys, a partir del primer any de conversió, només seran possibles en plantes perennes i ornamentals. I el tema de cultius perennes, que aún no estan certificats en Demeter, poden ser manipulades d'acord amb la normativa ecològica. Si existeix un protocol de separació complet,
Sí, realment se diferencia els dos cultius en quant a la seva traçabilitat, on estan emmagatzemats o collits o elaborats, això sempre és molt millor de cara a la certificació. Vale? I per això s'ha necessitat sempre una documentació precisa en cada etapa de cada un dels processos per a que se pugui comprovar precisament aquesta traçabilitat que estava parlant, que quede molt clara i molt ben documentada per a que no hi hagi en cap moment malentesos. Aquí vos poso una gràfica una mica per a que poguésseu veure el procés que porta dia la certificació de Demeter. És a dir, nosaltres comencem des del punt zero, que seria, per exemple, podríem dir el 2020, a demanar la certificació. A partir d'aquí ja estem complint tot el que són les normatives. A partir d'aquí seria primer any, segon any i tercer any. Sent els dos primers, estaríem en reconversió i en cas de que fos cultius vegetals o perennes o d'elaboració llarga, podríem estar fins a un segon o tercer any de reconversió. Però bàsicament això és una taula estàndard, però qui realment dictamina i certifica que això serà així és l'oficina de certificació de Demeter. Per tant, és ella la que decideix si el cultiu passa a ser en reconversió o pot passar directament a certificació de Demeter. Per què? Perquè poden hi haver casos excepcionals de cursar o a minimitzar aquest tipus de certificació. Bàsicament per diverses qüestions. Una, doncs, seria que portem uns quants anys treballant en agricultura biodinàmica, ho podem demostrar i ensenyar de que això és així, però que de sobte hem pres la decisió de voler certificar-nos a Demeter. Però com ja et dic, totes aquestes regles no estan realment avalades, sinó que realment qui dona el vistiplau a tots aquests processos és l'oficina de certificació, en aquest cas el director de l'oficina Demeter, que és qui és que fa un anàlisi i una valoració de tota la documentació entregada i per tota l'auditoria que ens han fet, per tal de tindre clarament una visió completa de quin estat està la nostra finca. Vale, si una presa o una part important de la mateixa està certificada en ecològic, vale, que ja inclòs tot el temps de període de reconversió a ecològic, antes de l'inici de conversió, durant un mínim de 3 anys, pot obtindre la certificació de Demeter des de la primera collita. Sí? I en això ja estem quasi acabant, perquè m'agradaria deixar un espai per a preguntes. Per a tots els cultius que són això bàsicament se refereix més al tema de cultius tròpics i subtròpics, que estem parlant de cítrics i de fruita, com pot ser pinya, plàtano i demés. Però aquí ho tinc també. Donat que els cultius permanents, com tròpics i subtròpics, s'acollissin contínuament per certes circumstàncies, l'orientació respecte a la primera collita no és significativa. És a dir, que són cultius que no es cullen un cop a l'any, sinó que es van collint sobre la marxa. Llavors, a partir d'aquí, la certificació també se té en compte tots aquests paràmetres per a l'hora de donar-li la reconversió o la certificació. Llavors, és molt important que complís tots els 12 mesos d'iniciació de transformació des de que es fa el contracte amb la marca firmada, és a dir, que tenim tot un any per poder demostrar i ensenyar i fer tota aquesta tasca que marca la normativa. Vale? Llavors, com a molt, 6 mesos després de la primera aplicació completa de tots els preparats, seria el moment òptim per a que ens poguéssim vindre a fer l'auditoria de certificació. I com a molt, prompte també, 3 mesos després de la primera inspecció, tenim molt clar que realment s'està complint tota la normativa i totes les conformitats que ens demanen. I ja per últim,
Aquí teniu una mica les condicions especials per a plantes perennes, per a climes tropicals i subtropicals, en quant a poder obtindre la certificació en el cas de tindre interès o tindre una collita o una preparació prèvia de tot el que fem, la ronda completa d'aplicació de preparats, tota la normativa ja està preparada, està tota la fase documental també presentada i de més. I això seria, en resum, una mica el que us volia fer presentar avui de que tingués clar una mica la visió completa de en quin moment està la marca Demeter, quines són els seus principis i els seus valors, quina repercussió té a nivell mundial, europeu i també estatal. Per tant, si teniu preguntes o voleu fer alguna aclaració o el que sigui, ara és el moment. Jordi, moltíssimes gràcies. Obrim el chat de les preguntes. Per un moment. Si us ha fet... Me sents? Sí, Jordi, te sent. Però me sents en privat? No, no, en públic. Vale, perdona. Vale. No, comentar-vos, a l'Aleix i a tu, si, que intentem els dos, a veure si podeu connectar càmera i àudio. Sí. Agrair, sobretot, Jordi, que la teua explicació. A veure si podem connectar càmera i el micròfon de tots dos. Donem-me 30 segons. Digue'm. 30 segonets i... Molt bé. Perdoneu. Molt bé, perfecte. Jo aprofito per comentar a tots els assistents que gràcies a que en Jordi Querol permet la difusió de la seva ponència, aquesta estarà penjada al Ruralcat i la farem arribar a tots els assistents. Val? També s'està gravant la presentació i també es farà arribar l'enllaç d'aquesta presentació. Res, disculpar els problemes tècnics, però ja sabeu que els directes és el que tenen i la xarxa que tenim tots plegats és la que tenim. I res, animar-vos a que comenceu a fer les preguntes a través del xat. Les anirem llegint i en Jordi i l'Aleix doncs aniran responent-les. Deixem un momentet al Jordi per a veure si pot connectar també la càmera. Veig que ja tenim la primera pregunta. Vale, bé, me sent. Molt bé, si t'has sentit, fantàstic. Te veu, perfecte. Molt bé, Jordi, gràcies per tot. Jordi, mira, la primera pregunta per tu. Quins cursos hi ha ara mateix d'introducció a la biodinàmica? Bueno, bàsicament, els cursos, això se pot trobar a través de l'Associació d'Agricultura Biodinàmica d'Espanya, que tenen la seva pàgina web, en la qual allí surt a l'apartat de formació, surten tots els cursos que s'estan realitzant, però ara mateix no us puc donar molta més informació. Sé que, perquè, per exemple, per part nostra, tots els cursos que estem preparant de cara al 2021 encara estan pendents de dates i de més. Sí que és veritat que, bueno, que si algú està interessat en posar-se en contacte en aquest tipus de formació, pot entrar a través de la nostra pàgina web, de dresker.com, i anar a la part de formació i omplir un petit camp de sol·licitud en el qual el que farem és, en quan surtin aquests cursos en marxa, poder notificar-li perquè se puguen apuntar. Molt bé, perfecte. En Xavier ens fa una altra pregunta. De fet, te la fa tu. Creus que en horta ecològica és viable? Entenc que la certificació de Demeter. Claro. Sí, exacte. Clar que és viable. De fet, no sé en quin volum de... O sigui, hem de tindre molt clar un concepte. I el concepte és que dins de la vessant hortícola és on més ràpidament i més fàcilment es poden veure els resultats de l'agricultura biodinàmica. O sigui, no,
gramall diferent, com pot ser, per exemple, la vinya o l'olivera, que ens, això ens comporta un procés molt més lent de realment visualitzar i veure l'efecte que té el compliment de lo que és l'agricultura biodinàmica, però en horticultura se veu molt, molt ràpid. A veure, aquí veig que posa Horta de Baix de Llobregat a més de 50 varietats de plantes. Sí, clar que és viable. És viable i no només viable. Jo realment la pregunta que em plantejaria és si realment m'és interessant. Jo crec que molt. De fet, una de les coses que també invito a la gent que vol començar a fer agricultura biodinàmica és la d'anar provant. O sigui, tampoc no cal tirar-se de cap i fer-ho tot i vinga a veure què passa, sinó més, jo parlo més de la part com a pagès que sóc, de poder disfrutar del procés, de dir, vaig a fer algo perquè vaig a fer este tractament o este altre, o vaig a fer un preparat de boniga o vaig a fer qualsevol altre tractament, perquè realment veig que el cultiu m'ho demana i que és un bon moment i que realment vaig a veure quina repercussió té això. Perfecte. Ara la Salomé ens comenta que si hi ha possibilitat de certificar preparats biodinàmics o altres tipus d'inputs per subministrar agricultors biodinàmics. És a dir, ser com el proveïdor, entenc jo, de l'agricultor biodinàmic. Bueno, bàsicament, comentar-vos, això ho hauria de buscar exactament, deixeu-me un segon. Bueno, farem... Comentar-vos lo següent. A nivell de preparats biodinàmics, no hi ha una certificació com a tal. Per què? Perquè crec que va ser l'any 2004 o 2006, no me'n recordo. Des de Brussel·les, l'ús dels preparats estan permesos com a, dins d'un reglament, que és l'article 12 de la part de tu, lletra C, del reglament de la Comunitat Europea 874/2007. En això, el que us vull dir és que tot el que són els preparats en si, tots el preparat de boniga, silici, camamilla, mil en rama, tots estos preparats, dels 500 als 508, estan emparats tots per esta certificació. Per tant, avui per avui, tot i que s'ha demanat, no es poden certificar ni com a Demeter ni com a FIBER. Però sí que és veritat que tota la resta d'insums, com per exemple biofertilitzants, bioestimulants i tot aquest tipus d'acompanyaments, no?, que ens ajuden puntualment a poder corregir un problema o a poder solucionar un problema que ens podem trobar a les nostres finques, tenen que anar, estos inputs tenen que anar certificats per FIBEL, que és el que comentava anteriorment. Se sentiu? Sí, perfecte, Jordi, et sentim. Ara, si algú més vol fer alguna pregunta, ara per ara al xat veig que no hi ha cap altra. Animeu-vos a preguntar. Aquí el Xavier comenta que sí que hem treballat en la terra, en dia terra, i hem notat canvis. Bueno, anem Sí. a veure. Una de les coses que vull que entengueu clar des de la biodinàmica és que tenim molts paràmetres. Siguem, a l'hora de, per exemple, tenim els preparats per un costat, tenim el calendari per l'altre, tenim el tema de la fertilització per l'altre. Llavors, jo, per exemple, que ja en estos 20 anys d'experiència, o sigui, jo també, aunque me toca fer esta part de divulgació, no?, i faig formació i assessorament i de més, jo realment també soc pagès igual que vosaltres, també tinc terra, tinc 2 hectàrees de terreny, si algun dia vol vindre a la nostra finca, esteu invitats. Això sí, veniu en ordre, no de cop, ja sabeu com està tot. Però bàsicament lo important és entendre que tenim una sèrie d'eines que anant treballant-les totes elles de mica en mica i anar complementant-les amb el temps és quan realment podem tindre una visió molt clara des de que l'agricultura dinàmica té resultats bons i realment molt, molt contundents. Llavors, clar, com per exemple doncs, el que estan comentant de treballar el dia determinat o de fer certes coses, sí que realment té una repercussió i es veu, i a més en el món hortícola encara molt més ràpid,
Però sí que és veritat que, bueno, hi ha tot un conglomerat per anar poder anar treballant i desenvolupant tot aquest apartat. Jordi, jo entenc que la pregunta una mica clau, poder seria amb agricultura o ramaderia ecològica, Sí. sabem quasi tots que no tot el producte, em sents? Sí. Em sents? Sí. Amb agricultura o ramaderia ecològica, ja sabem que no tot el producte es ven amb ecològic. Hi ha una part que pot anar amb convencional i una part amb ecològic perquè el mercat poder no és el que és. Tot el producte que feu amb biodinàmica té sortida com a biodinàmica? Jo vos, el que vos puc dir és que hi ha una gran demanda. Hi ha una gran demanda, sobretot, però clar, tornem a tindre una premissa molt clara. El nostre organisme volem que sigui català, volem que sigui estatal, volem que sigui europeu, volem que sigui mundial. Per què? Perquè torno a dir el mateix, és molt important posar èmfasis o focus en allò que realment, o sigui, un agricultor sempre pot realment col·locar tot el producte si realment sap a on portar-lo, independentment de que sigui biodinàmic, ecològic o el que sigui. Això què vull dir? Que sí que és veritat que hi ha una gran demanda. De fet, una de les coses que ens està passant és que cada vegada més, no només a nivell de productors, de comercialitzadors, tenen interès en aquesta marca, sinó cada vegada més inclús a nivell ja des de supermercats. Estem parlant que Europa cada vegada aquest tipus de producte se coneix més. Jo quan vaig tindre l'oportunitat de viure a Alemanya des del 2010-2016 ja vaig començar a identificar alguns productes en Demeter i, claro, jo allò ho veia com una cosa com si fos el Nova Mas i avui en dia estem parlant ja de prestatgeries senceres amb tota classe de diversificació de producte. On resideix aquí una mica l'essència? L'essència és saber quina línia comercial volem fer i si la volem fer d'esta forma, a partir d'aquí veure quins canals tenim de subministrament per a poder fer arribar aquests productes. També és veritat, i sé que no tardarà molt, que hi haurà un moment que a nivell estatal cada vegada l'Associació Biodinàmica d'Espanya i Demeter Espanya estan treballant per la difusió i el coneixement d'aquest tipus d'alimentació. Per exemple, nosaltres ja a Ulldecona també tenim una petita tenda de productes ecològics i cada vegada més també estem treballant amb productes Demeter. Però bueno, crec que potser seria una mica prematur parlar de producte intern, però ara per ara hi ha moltíssima demanda a nivell europeu. Això no hi ha cap dubte, Aleix. Sigui, la resposta és sí. Molt bé. La Salomé fa una miqueta una apreciació de la pregunta que he fet. Llavors, per poder certificar un compost biodinàmic, ens hauríem d'adreçar al FILP? No. En el tema, molt bona, Salomé, esta pregunta. Molt bona. Per al tema del compostatge és diferent. El tema del compostatge, bàsicament, s'entén que el compost ho podem fer dues coses. O elaborem nosaltres mateixos o el comprem per aplicar. En el cas de que elaboréssim nosaltres mateixos, simplement aplicant els preparats del compost, en això ja podríem realment certificar, o sigui, si realment demostrem de que hem comprat aquests preparats i creem una traçabilitat, com comentava abans, això el Demeter ho té molt clar, de la quantitat que hem comprat, la quantitat que hem aplicat, en quina data hem aplicat i en el cas de que ens hagi sobrat alguna cosa, quin estoc actual ens queda. Això ells ho controlaran perfectament. Automàticament, este compostatge se consideraria biodinàmic. O, en el cas de que volguéssiu comprar, llavors s'hauríeu de tindre la confiança de que aquella persona que està venent aquell compost, com és el nostre cas, tingui ja aquests preparats i tingués un certificat conforme la part de traçabilitat està completa. Molt bé. Jordi, veig que ara aquí ja en Xavier t'està dient que quan vulguis, que si vols anar-lo a assessorar, que perfecte. És a dir, ja tenim una persona Jolín. que t'anima i que de fet diu que s'ha de ser pagès, comerciant i Pues, empresari. Per tant, ja en som endavant, ja dos. en tenim algú que té ganes.
Exacte. Llavors, la Laia pregunta, com teniu solucionat el problema la gent que es vol fer el compost, el fet que a Catalunya no ens deixin tenir més de 3 mesos una pila de fems sobre terra? Laia acaba de posar el dit a la llaga. Mireu, tenim un problema, i és que a nivell de Departament de Medi Ambient i d'Agricultura no està contemplat el concepte de compost d'autoconsum. Què vol dir? La normativa, com bé diu Laia, no podem tindre una pila superior a 100 tonelades en un màxim de 65 dies, més o menys, depèn de la zona, a un racó de la finca. Per què? Perquè actualment la problemàtica que tenim dins de la normativa és que s'entén, o sigui, la DARP entén que tu compres uns insums, o sigui, que compres uns fems, te'ls portes a la finca i llavors ja directament no els apliques. Llavors, com que no hi ha aquesta consciència, no hi ha aquest coneixement de que no, de que el pagès cada vegada està molt més interessat en agafar aquests fems, treballar-los, elaborar-los per a fer un compost realment estable, fer un compost de molt bona qualitat, doncs aquí tenim un problema. Llavors, suposo que això ho comenta, que com ho podem solucionar. I, bueno, bàsicament, actualment s'està solucionant d'una manera alegal. Alegal, què vol dir? Doncs creant aquestes zones de compostatge, d'autoconsum, el més amagades possibles perquè no siguin fàcils d'identificar, que no estiguin al costat d'una carretera o que... Però, bueno, també sé que hi ha hagut ja 3 o 4 casos a nivell de Catalunya bueno, que han sigut inspeccionats i han acabat amb una multa econòmica important. Llavors, no hi ha un hueco legal. O sigui, no, jo també ho he treballat pel meu compte. És impossible, avui per avui, no hi ha cap llei que ens empare per a poder fomentar i tindre compost d'autoconsum. O sigui, és el que tu comentaves. En un màxim de 3 mesos, allò té que estar fora. I realment, per a fer un compost de molt bona qualitat, on hem d'anar, com a mínim de lo mínim, a un compost de 6-7 mesos, d'aquí per amunt. Podríem anar fins a l'any. Llavors, en aquest tema no està solucionat la llau. O sigui, lamentablement, ens toca picar molta pedra en molts aspectes, una vegada més, dins de la pagesia, per a poder aconseguir això. Que realment ens declaren poder fer compost d'autoconsum. Bones, com hem fet jornades d'edat, de declaració anual de nitrogen, aquest tema va sortir i des de JARC sé que s'estan fent al·legacions al tema perquè justament considerem que han de tenir en compte aquest aspecte, no? que hi afecta a productors, no? que teniu dificultats a l'hora de fer apilaments per poder fer el tractament. Per tant, bueno, es farà tot el que es pugui. Jordi, que ho sàpigues, que també ho estem treballant nosaltres directament en el Departament d'Agricultura perquè la normativa això ho tingui en compte, aquestes peculiaritats o aquestes maneres diferents de treballar. És molt important perquè penseu que, és que cada vegada més, clar, una de les coses que ens estem trobant, ja és igual que sigui ecològica, permacultura, regenerativa, biodinàmica, tot aquest tipus d'agricultures que tenen una consciència molt més clara de lo que es vol fer, o sigui, del poder fer compost d'autoabasteciment és primordial. O sigui, és una feina laboriosa, és una feina que també personalment m'apassiona, o sigui, ho faig molt a gust i m'encanta, però és un sobreesforç, però també sabem que allí residís una mica la qualitat de lo que després obtindrem. O sigui, és molt fàcil fer baixar avui en dia un tràiler o unes saques de compost d'on sigui, de més qualitat o menys qualitat, aplicar-ho i ja està. Però el pagès, quan té l'oportunitat de poder agafar el seu propi subproducte, transformar-lo i realment crear matèria orgànica i fer compost, és que és essencial. I cada vegada hi ha més demanda. Cada vegada és més complex parlar amb un ganader i dir-li, escolta, mira, que estic interessat en els teus fems i això. Desaparegut. Sí, ens ha desaparegut el ponent altra vegada, no, Aleix? Les connexions són complicades. Sí. A veure si el recuperem. Estic aquí.
Molt bé. Jo vaig tornar. No hi ha cap problema. Pues bueno, bàsicament és això, que des del departament estaria, sé que costarà, però estaria molt bé i fora molt bo poder arribar a aconseguir això. Seria fantàstic. Clar, suposo que el problema principal que veu el departament és el tema de lixiviats. Quan plou, en època de pluja, tot aquest lixiviats ells deuen veure-hi problemes. Sí, de totes maneres, per exemple, ens han trobat un cas del que tu comentes, però quan això existeixen aquest tipus de mantes geotextils que el que fan és evitar aquest problema. Per exemple, la manta la manta de protecció el que fa és que de cada 10 litres d'aigua només deixa filtrar-ne un. Per tant, imaginem-nos, aunque tinguéssim una pluja d'aquestes brutals com hem tingut aquesta tarda aquí a les Terres de l'Ebre de 200 litres, només filtren 20. Per tant, aquell material sempre es queda ben hidratat, però no comença a segregar lixiviat. I amb això seria una solució molt bona. De fet, és un tema que nosaltres vam treballar i vam veure ja a Alemanya i està molt ben implementat. En Xavier també fa un comentari, diu, sí, però també això necessita una inversió. Entenc que s'està referint al tema de l'apilament, eh? No, no sé si ell ens ho vol aclarir o si suposo que es deu referir a això, no? O potser al tema de l'assessorament. No, no, jo crec que parla més del compostatge, perquè vaig comentar el tema. Es pot fer sobre una llosa de formigó? És viable? Ara mateix, la normativa ho diu molt clar. I és que el compost s'ha de fer damunt d'una llosa de formigó. Què passa? Això a nivell agrícola, i permeteu-me que vos ho explique, té una debilitat. I és que el compost, damunt d'una llosa de formigó, primera, té un procés de deshidratació més ràpid, perquè el cement s'escalfa més ràpid, per tant, se sol secar molt, molt més ràpid, i el seu procés d'evolució no és tan ràpid com directament al terra. Això està comprovadíssim i són dos premisses a tindre en compte a l'hora de fer el compostatge. Podem arribar igual a tindre un compost de molt bona qualitat damunt d'una pila de llosa de formigó. Requereix més temps i més hidratació. En aquest cas també ens comenten el tema de que per territoris hi ha una manca d'animals i d'explotacions ramaderes. El Xavier, per la zona en què està, ho deu patir especialment. Ho patim tots en general. La ganaderia a Catalunya ha desaparegut. O sigui, sí que és veritat que encara ens queden residus, ens queden amb el que jo li dic illes per diferents zones de Catalunya. Però realment és un problema. Aquí a les Terres de l'Ebre estem exactament igual. Cada vegada sabem que el món ganader és realment, jo així ho entenc, perquè també he treballat molts anys en vaques, és un estil de vida més que una professió, més que un negoci, una empresa o un projecte, perquè realment la implicació que tens, sobretot quan ja tens animals de llet, ja és una cosa extraordinària, realment és una forma de vida. I això que ha provocat, per una part, la monopolització de cada vegada que les granges vagin totes a una reducció de marques de comercialització del producte final, i l'altra, que avui en dia la ganaderia, tal com s'entén, cada vegada la gent va menys. Cada vegada la gent que s'està deixant la ganaderia, molta gent jove li costa, tot i que està a l'escola de ganaderia d'aquí de Catalunya, que intenta incentivar i potenciar tot aquest tipus de diversificació d'animals i de més, és un tema molt complex.
Veig que no tenim més preguntes per ara. Esperem un minutet si algú més s'anime. I si no s'anime ningú més, si et sembla, Aleix, tu mateix, quan vulguis. Perfecte. Doncs jo, primer de tot, donar moltes gràcies a en Jordi per haver-te donat aquesta excel·lent ponència, que vas fent ja durant 5 anys. I només animar-vos que l'any vinent, per aquestes dates, i si el bitxo ens deixa, ens puguem veure les cares tot i fer una jornada més pràctica que teòrica i quedar en una finca propera, que tot ens vagi bé, i fer alguna demostració, alguna prova que en Jordi ens pugui delaitar, no? Doncs jo, bàsicament, era per donar-vos la cloenda de la jornada i proposar-vos, allà a través del xat, si us podeu proposar jornades que vegueu del vostre interès. Nosaltres, des de JARC, estem disposats a fer les jornades que vosaltres creieu que sigui del vostre interès, que sigui aprofitable, que us serveixi per hores de convalidació, d'incorporació de joves, i bàsicament això, animar-vos, i més que res, ja si l'any que ve ens podem veure les cares, perquè això de parlar davant d'un portàtil és una mica trist. Doncs vinga, si tot va bé, ens veiem l'any que ve. Bueno, jo personalment, primer que res, agraeixo-vos a vosaltres l'oportunitat una vegada més d'invitar-me a aquest tipus de formacions. Crec que són importants, crec que és donar també l'oportunitat a que la gent vagi coneixent aspectes nous dins del món de l'agricultura. Crec que també és veritat que, com tu dius, Aleix, el tema del bitxo està donant la possibilitat i molta gent s'està replantejant tindre una vida més rural, tindre una vida més agrícola, més campestre, per dir-ho d'alguna manera. De fet, aquí a les Terres de l'Ebre estem vivint un aconteixement mai vist. O sigui, s'estan reomplint una altra vegada totes les poblacions petites, s'estan buscant cases, s'estan buscant... O sigui, la gent té unes ganes d'alguna manera de sortir de les grans esferes. És molt anecdòtic, això. I per l'altra banda, doncs, també ens dona l'oportunitat de doncs, poder fer una formació, encara que sigui més gelada o més abstracta, no? A través d'una pantalla. Doncs, bueno, la humanitat tenim aquesta capacitat d'adaptació, en la qual doncs, bueno, avui no sé quants participants hi havia, però déu-n'hi-do. O sigui, realment també és una manera còmoda de que una persona des de casa seva, des del seu espai de treball o el que sigui, poder-se connectar i interactuar d'esta forma més virtual, que és veritat, careix d'esta part més anímica i de contacte, no? Entre nosaltres, però està molt bé. I ja per últim, també agranaré una mica cap a casa. Bueno, doncs, tots els que heu, aunque la presentació i l'exposició que s'ha fet avui era d'un concepte molt determinat, no? Del tema de la certificació, sé que és un tema també una mica aspre a l'hora de comprendre. Hi ha altres temes que m'agraden molt més, però era molt important també que conegueu la repercussió de la certificació de Demeter i de què va realment. Però també us invito a que, si voleu, doncs, podeu entrar a través de la pàgina web de dreskel.com. Allí podeu trobar moltíssima informació de lo que són el tema de formacions, assessoraments, productes, fitxes tècniques, imatges de l'element. Podeu tindre una visió més ampla de lo que és l'agricultura biodinàmica. Està feta i dissenyada per a poder ajudar a tota aquella gent que estigui interessada en aquest tipus d'agricultura. O sigui que moltíssimes gràcies a tothom. Vinga, fins la propera. Molt bé. A reveure. I merci. A passejau. Adéu. Adéu.